A través de projeccions audiovisuals com aquesta, el Jamón Experience mostra tots els secrets del pernil. La ruta explica el procés de la criança dels porcs, el de salaó i curació. L'objectiu és apropar els visitants a l'elaboració d'aquest aliment. Tothom que vinguin aquí aprendrà les varietats que hi ha de pernil, quina complexitat té la producció de cada una d'aquestes varietats i sobretot d'on ve, és a dir, quin tipus de porc, quin tipus d'alimentació, a on s'ha criat. Aquests porcs viuen en llibertat, mengen herba, pinso, fins i tot poden menjar alguna cosa de clar si el troben. Per acabar de conèixer en profunditat el món del pernil, els visitants gaudeixen d'una degustació. Un tast de 6 varietats on s'hi poden apreciar el gust i la textura pròpies de cada denominació d'origen, començant pel sabor més bàsic del porc blanc, acabant amb els 4 pernils de gla i passant també pel ibèric. Potser votaria per l'ibèric, encara que bueno, també el de bellota, el de Huelva. M'agrada el de Huelva per la textura, perquè suava, era més tendre, no? Els altres estaven bons, l'únic que es trobava una mica més secs. Creat per l'empresa Enrique Tomás, el Museu Jamón Experience és el primer espai dedicat únicament a la divulgació d'aquest producte gastronòmic. Creiem que es mereix ser dignificat d'alguna manera, no? Segurament devem ser un dels pocs països que té un producte únic, de qualitat i que no està prou ben valorat. Des de la seva obertura, l'abril passat, cada mes hi passen unes 4.000 persones.